Tot i que el mes de març a priori és un mes propici per la creació de nous llocs de treball, no ha estat així aquest any a Catalunya i de fet des del 2001 és el primer mes de març en què ens trobem amb aquesta situació de repunt de la taxa de desocupació. Esmentaríem tres dades o tres situacions especialment negatives. Una és que l'atur en el sector de la construcció en el darrer any s'ha incrementat un 56,6%, per tant és una magnitud força preocupant. Torna a ser el col·lectiu d'homes i concretament de persones d'origen immigrant les que pateixen més directament aquesta situació d'augment de la desocupació. I també detectem, pel que fa al volum de la contractació, que en aquests 3 primers mesos de l'any 2008 la contractació ha estat un 6% inferior a la de l'any passat en aquestes mateixes alçades. Per tant, des de la UGT de Catalunya, una vegada més, hem d'insistir en la necessitat d'un canvi de model productiu que ens porti a dependre de sectors molt més basats en l'alt valor afegit i per tant que ens donin una major projecció, una major estabilitat en els llocs de treball, cosa que actualment no passa. I també demanem al Departament de Treball que planifiqui, conjuntament amb els agents socials i econòmics, un conjunt d'actuacions que tinguin per objectiu atacar aquesta situació, aquesta tendència que es ve produint mes a mes, ja fa diversos mesos, d'augment de l'atur, d'augment de la desocupació en determinats sectors i que afecta especialment col·lectius i col·lectius febles en el nostre mercat de treball. Coneixem algunes iniciatives i participem d'algunes iniciatives que tenen per objectiu facilitar el trànsit de persones que es queden sense feina en un sector cap a un altre, però creiem que el que cal és un pla conjunt, valent i amb recursos, òbviament, per millorar aquesta situació d'una vegada per totes.